el que serà la nova sala. Que es vegi, que es vegi! Que es vegi! La càmera que escolta. Fes el passe, eh? Un aplaudiment! Que soni que està la plana, eh? Que soni que està la plana. Ara estàs guanyant punts. Home, no fots res. No li tenim que regalar amb una noia, també. Pere, home, Pere. No n'hi ha la noia. Apoyo, apoyo. Cap aquí, ja la veiem. Però sí que és un mani. Ramon, que es vegi, que es vegi. Independència!